Aquest divendres, a les 6 de la tarda i al Convent de Sant Agustí, tindrà lloc la presentació del llibre A la recerca de l'obra perduda, història sobre el patrimoni artístic, de l'historiador de l'art Albert Velasco, organitzada pel Museu d'Història Medieval de la Cúria Presó, en el marc dels actes del Dia Internacional dels Museus. Sí, exacte, des del Museu d'Història Medieval de Castelló Empúries, un any més participem en actes en el Dia Internacional dels Museus. El dijous 18 de maig fem jornada de portes obertes de 10 a 4 aquí al Museu de la Cúria Presó i a més doncs, el divendres 19 a les 6 de la tarda organitzem la presentació d'un llibre interessant que es titula La recerca de l'obra perduda, història sobre el patrimoni artístic d'Albert Velasco. Albert Velasco és un reconegut historiador de l'art, és doctor en història de l'art, és professor a la Universitat de Lleida, a la UOC també, és investigador, ha estat conservador del Museu de Lleida durant els anys precisament de la polèmica del trasllat de les obres d'art que estaven al Museu de Lleida procedents del monestir de Sixena. Per tant, doncs, és una veu autoritzada en aquest tema. Però bé, el llibre no tracta d'aquest tema, sinó que el llibre presenta una sèrie de vivències personals com a investigador de l'art, pel que fa doncs, a la recerca d'obres d'art perdudes, no? Obres d'alt valor artístic, cultural, patrimonial, i per tant doncs, és un llibre interessant i que a més és la primera presentació d'aquest llibre aquí a les comarques de Girona. Albert Velasco en aquest llibre explica un compendi de vivències personals sobre troballes d'art medieval durant la seva carrera com a conservador i investigador artístic, com ara l'arqueta amatòria del monestir de Bellpuig de les Avellanes o l'ampolla persa del segle IX que va localitzar l'església romànica de Santa Maria de Cap d'Aran. El llibre relata, per tant, els millors episodis com a conservador d'un museu investigador, una feina que no sempre es desenvolupa entre muntanyes de llibres, obres d'art i magatzems. A partir de diferents històries viscudes en primera persona, l'autor presenta un món apassionant de descobertes i d'experiències en esglésies recòndites, cases de subhasta o fins i tot a Instagram. La presentació anirà a càrrec del mateix autor i d'Albert Martí Palau, historiador de l'art i antiquari.